Qui renuncia, però, a la política és la batlessa d'Andratx en funcions, Isabel Alemany, per motius personals, que a més ha encapçalat la llista de Convergència per a les Illes a les darreres eleccions. Andratx deixa la batlia i la seva acta de regidora. La número 2 del partit, Katia Robarts, n'assumirà les funcions dins el partit i Gabriel Puigcerver del PSM serà batla fins l'11 de juny.